Bon dia, Bru. A veure si em pots aclarir què són els derivats financers. Doncs mira, Josep, els derivats són productes, imagina't un contracte financer, en el qual els seus pagaments depenen del preu d'un actiu concret. Aquest actiu poden ser accions, tipus d'interès, tipus de divisa, el que et puguis imaginar. El que aconseguim és tenir el mateix comportament que aquest actiu sense haver de fer l'inversió inicial de comprar aquest actiu. Això és el que es coneix com a apalancament. I per a què s'utilitzen els derivats financers i qui els utilitza? Doncs els derivats financers s'utilitzen per modificar el perfil de risc. Per exemple, una empresa exportadora als Estats Units té el risc que el tipus de canvi entre l'euro i el dòlar. Si el dòlar se li deprecia, aleshores el seu contravalor en euros serà molt menor i els seus ingressos es podrien veure afectats. Utilitzar un derivat financer pot eliminar aquest risc al tipus de canvi. També es pot utilitzar per cobrir el risc de tipus d'interès d'un préstec o una hipoteca variable. El que faríem és canviar el tipus variable per un tipus fix. Així quedaríem neutres. Per últim, també el pot utilitzar, per exemple, un fons d'inversió que repliqui el comportament d'un índex borsari. Aquest fons ho pot aconseguir via la compra de tots els components de l'índex o bé via derivats, fent un desemborsament de capital molt inferior. En aquest cas, estaríem afegint risc. I dintre de CaixaBank, quin ús se li dona? Dins de CaixaBank li donem dos principals usos. L'ús extern és que comercialitzem derivats amb empreses i institucions per tal de reduir les seves exposicions, o sigui, estem parlant de reducció de risc. Principalment són de tipus d'interès per préstecs i finançaments o de tipus de canvi per empreses importadores i exportadores. I a nivell intern l'utilitzem per cobrir els riscos inherents del balanç. Això podria incloure la gestió de la posició en divisa o bé el risc de tipus d'interès dels actius i passius. Ha quedat claríssim. Gràcies, Bru. A tu, Josep.